Doncs bé, Josep, gràcies per atendre'ns. Per començar, una mica volem saber el balanç que fas del primer any a l'oposició, d'aquest primer any a l'oposició. Doncs començarem donant-vos les gràcies a vosaltres per deixar-nos un cop més explicar una mica la realitat de l'oposició i el nostre punt de vista de la parròquia. Per respondre a la teva primera pregunta, aquest balanç del primer any de mandat, jo sempre dic el mateix, faig un balanç partit en dos. Primer mig any de mandat, doncs diria que és un mandat totalment convencional. Què vull dir amb això? Doncs aterrisses a la gestió comunal, falta d'experiència, t'has de situar, no coneixes els processos, no coneixes el personal i, per tant, doncs, primer any de situació i, per tant, balanç és un balanç normal. Segon mig any de consolat, d'aquest primer any, doncs aquí ja m'atreveixo a dir que m'hauria agradat veure una mica més d'actuació, una mica més de presa de decisió, una mica més de projecte polític que ha de permetre la dinamització de la nostra parròquia, i aquí sí que jo, si hagués de posar una nota, posaria un suspès. Però trobo a faltar aquell projecte polític de dinamització, és a dir, sí és cert que estan treballant amb uns pisos tutelats, però no s'ha vist encara res. Vam encomanar a l'anterior consolat un projecte que aquest ja va arribar i, per tant, falta començar a construir, i això no s'ha vist i, per tant, no s'ha vist res. Residència universitària, nosaltres vam deixar, ho recordo molt ràpidament, una empresa disposada a fer la inversió que aquesta corporació ha desestimat, però tampoc s'ha fet res per substituir allò. Des de l'oposició, quines eren les mesures que es proposaven per solucionar el tema d'habitatge a la parròquia? Nosaltres portàvem, pel tema concret de l'habitatge, portàvem dues mesures escrites en el programa electoral molt específiques. La primera era, en aquesta residència universitària que volíem construir dins de l'Hotel Pol, hi havia una part d'aquest espai que el destinàvem a pisos petitets, destinats específicament al jovent que es vulgui emancipar. Per tant, no és la solució del país, però sí que va en aquest sentit. I després, si recordeu, vam arribar a tancar un acord extrajudicial per tot el cas Portalada, en el qual el Comú va passar a ser propietari d'uns terrenys a la zona entre l'antic punt de trobada o l'Epizen actual fins al Sant Eloi, entremig, vam aconseguir fer-nos propietaris d'uns terrenys i aquests terrenys els posàvem a disposició de govern perquè fos govern qui construís aquests pisos de caire de lloguer accessible. Què en sap del projecte com a tal, que en tenen d'aquests habitatges d'una mica més de caire social que estan construint entre la Fundació, Govern i la col·laboració del Comú? No, això, si ho tinc ben entès, no aniria dintre del que seria l'Hotel Pol, això serien uns pisos tutelats, que en diguem així, que anirien, per situar-nos, i no voldria donar massa noms per no fer publicitat de ningú, anirien a la zona del pont de Fontaneda, una miqueta més a baix. Això és un projecte que vam engegar amb el nostre consolat, és un projecte que anava, crec que continua anant amb la mateixa línia. Insisteixo amb el crec que, perquè no tenim més informació, que anava enfocat a gent de més de 65 anys, gent que sí tenen una dependència mínima, que això ho determinava el govern des del Departament d'Afers Socials, i això nosaltres vam deixar un fons de diners de 6 milions d'euros, si no recordo malament, de gent externa a les administracions, privats i fundacions, i aquest Comú el que ha lograt és que el govern inverteixi en aquest projecte 5 milions d'euros més. Què hauria fet jo? Quasi hauria fet el mateix fins on ells han fet, m'hauria anticipat, perquè després no ens trobem a última hora amb que falta diners, m'hauria anticipat en treure concurs l'edifici per saber exactament quina és la xifra de la construcció d'aquest edifici. Ara estem parlant de més o menys, i jo m'agradaria parlar d'una xifra certa i saber quina és la xifra certa que em queda anar a cercar. I en termes del posicionament del vial de Sant Julià, que és una acció també important que estan impulsant, quina és la posició?
en tot cas, sempre dic el mateix. No el primer, però un dels primers impulsors del vial de Sant Julià va ser Unió Laurediana. Jo anava al capdavant de la llista territorial a les eleccions generals l'any 2015. L'any 2015 recordaré sempre, durant la campanya, plantats aquí al vial reclamant el famós vial de Sant Julià. En aquella campanya, doncs, fins i tot el govern d'aquell moment, que és el mateix que l'actual, ja es va manifestar amb que l'any del 2015 al 2019 es faria el vial no va ser, i bé, continuem amb la mateixa tònica des de Sant Julià, reclamant el vial. Sembla ser que s'ha fet un petit avenç, que és que s'està col·locant les barreres de protecció enfront a caiguda de blocs, per tant ja és un primer pas. El següent pas, i sembla que és un compromís que públicament ha agafat el govern, és abans de l'any que ve, finals de l'any que ve, començar el que seria el vial. Per tant, el nostre posicionament no ha canviat, és a dir, el reclamàvem el 2015, el necessita Sant Julià, és l'entrada del país, per tant el continuem reclamant i si acaba sent, ho celebrem. Què proposàveu des de la minoria per tal de solucionar? Bé, en tot cas, nosaltres, si recordeu, a les últimes eleccions comunals anàvem, en aquest cas, en coalició amb demòcrates, i un dels compromisos que hi havia i que em consta que fins i tot ho portàvem en el programa electoral era que el vial es faria. Per tant, nosaltres proposàvem acabar el vial, de la mà de govern, evidentment, que és qui té la competència per fer-ho. No és ni els grups parlamentaris de la minoria, ni és el Comú de Sant Julià, qui té la potestat, i m'atreveixo a dir l'obligació de fer-ho, és govern. Com valora la gestió de la reconstrucció del centre cultural? La veritat és que tampoc no tinc massa argument per valorar-la, perquè estem molt al marge. Recordar que en un ple de Comú vam reclamar com a membres de la minoria de poder fer una visita de l'edifici, no l'hem pogut fer, no ens l'han proposat, i per tant poca cosa més sabem, més enllà que sembla ser que abans de finals d'any s'obrirà la planta baixa, on hi va la biblioteca, el bar i el hall. Per la resta, poca cosa més. Sense tenir informació, i potser m'equivoco, però en tot cas el que sí puc dir és que fa un any es va fer una consulta popular, si és que es pot dir així, en quant a la façana. Va sortir un resultat i aquesta façana a data d'avui no em consta ni tan sols que s'hagi donat a licitar. Es parla d'una concessió público-privada per tal de potenciar el turisme. Quina és la posició i l'opinió davant d'això? Doncs desconec el seu projecte. Sí que han tret, deu fer un parell de mesos aproximadament, un pla en quant al tema turístic, que s'està realitzant, entenc, i cal veure quin és el resultat d'aquest. El que sí sé és que nosaltres teníem un projecte clar i concret, hauria portat o no, no se sap, no ho sabrem mai, però en tot cas per nosaltres era un projecte que era innovador, que si retrobava el benefici totes les parts vull dir l'usuari, és a dir, el turista, i ara l'explicaré molt ràpidament, el turista, el comerç i el comú. I per tant, per nosaltres era un pla que això tenia tot el sentit. El nostre pla no era més que crear des del comú una plataforma. En aquesta plataforma el que feia el comú era aportar-hi uns diners que servien per pagar, si es pot dir així, uns descomptes que es generaven de cara al turista. M'explico, una persona d'Andorra la Vella que vagi a comprar a Sant Julià, arriba aquí a Sant Julià i el mateix producte, en teoria, dic bé, en teoria, si el comú subvenciona amb un 10%, doncs aquest 10% és un benefici que rep el propi turista o visitant. Al comerciant li permet tenir una més competitivitat i, per tant, en teoria, més client. I què li permet tenir al comú? Una base de dades. Una base de dades important de visitants en els quals, a curt termini, aquests descomptes els hauria hagut d'assumir la publicitat de la mateixa plataforma pel nombre total de visitants. Entenc que davant d'aquesta proposta i projecte, l'encaix de Naturland no hi entrava. Naturland era en el marc d'aquest projecte, Naturland era un possible client més. És important pel nombre de visitants que portava. Si a través d'aquesta plataforma el restaurant de Sant Julià X
pot arribar amb mil·lèsimes de segon a l'impacte de tot el visitant de Naturland, penso que pel restaurant és molt positiu. Si a més en el restaurant el comú assumeix un 5% de descompte, encara és més positiu per ell. I per tant, tot això era el que perseguíem, trobar aquesta sinergia entre comerç, visitant i comú. Quina és la valoració que fas del creixement urbanístic de la parròquia? La valoració que faig no ha canviat. Si comparem Sant Julià amb la resta de parròquies d'Andorra, Sant Julià no ha crescut. No ha crescut, sí que ha crescut, però ha crescut de manera lineal des de l'any 2004 fins a la data d'avui, ha crescut de manera lineal. I per tant, jo ho dic tal qual, les bestieses que es veuen en d'altres parròquies a Sant Julià no hi són. Per tant, la valoració de la parròquia, en quant a la parròquia concretament, és una valoració moderada, assenyada i penso en la mesura del raonable. Quines polítiques urbanístiques s'haurien d'implementar per tal de garantir aquest creixement? La primera solució és allò que es faci, fem-ho bé, bé a nivell visual, a nivell d'impactes, això una. Això implica en quant a la normativa de volumetries i tot plegat. Si no fem torres i fem edificis més baixets, menys impacte a favor del que tant critiquem avui tots plegats. Per tant, aquesta és una de les mesures que ha d'incloure la propera modificació del pla. Una altra que també penso que ha d'incloure no és més que una mica el que ha fet la Massana. La Massana el que ha fet és sí, però fins a un cert punt, i per tant anem a repartir-ho, a modular-ho en funció del que va entrant. Penso que és una de les maneres també a tenir en compte. I després, si es vol ser molt més radical, al final és quanta gent cap a Sant Julià, que això entenc que ho determinaran els famosos plans de càrrega que encara no hem vist, i un cop tinguem aquesta xifra i el què i el on, perquè entenc que aquest pla no és el mateix anar a construir a dalt de tot de canòlic, perquè la carretera és estreta, perquè els recursos hídrics són limitats, perquè no hi ha clavegueres, que anar a construir, per dir alguna cosa, d'aquí fins a la duana. Pensa que hi ha una manca d'informació, de comunicació? Què ha de pensar o què ha de dir en aquest sentit? La meva queixa no és tant aquí, la meva queixa és més en quant a projectes cabdals per la parròquia. Per exemple, parlàvem d'uns pisos tutelats, no deixa de ser un projecte que vam engegar nosaltres, que nosaltres teníem els membres de la minoria sentats a la taula, tenien tota la informació de primera mà, igual que nosaltres, i aquí, doncs, per això insisteixo en el crec que, perquè si no han canviat, anaven amb la mateixa línia que nosaltres. I aquí sí que trobo a faltar, doncs, ja no està la informació, al final la informació m'arriba a través dels mitjans, tarda una mica més, tarda una mica menys, però al final m'acaba arribant igual, però la meva crítica és més pensant des d'un punt de vista com a ciutadà de Sant Julià. És la primera vegada, i ho va dir el mateix cònsol el dia de la presa de possessió, que tenim dos cònsols sortints sentats en un ple de comú i dos cònsols entrant sentats en el mateix ple de comú. No deixa de ser que els cònsols sortints, agradi o no, sigui del color polític que sigui, poc importa, tenen un viscut de 4 anys, tenen una informació, tenen uns contactes i tenen una visió política que no tenen per què compartir-la. En tot cas, doncs, tot aquest contacte, aquells problemes que ja saps que venen, perquè en 4 anys les coses evolucionen i al final ja vas veient també, doncs aquí tindrem un problema o el tindrem allà, no? Doncs em sap greu que tot això que nosaltres sabem i tenim, de certa manera no vulguin, i desconec el motiu, gaudir-ne. Molt bé, Josep. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i espero que hagi respost a totes les vostres preguntes.